Els veïns de les Sureres ja poden començar el compte enrere per dir adeu definitivament a les fosses sèptiques. Després d'anys de reivindicacions, les màquines ja treballen per portar el clavegueram a la seva urbanització. Les obres, que s'allargaran, això sí, un any, costen 3,5 milions d'euros, finançats majoritàriament pels residents i propietaris de la zona. Situada a la part alta de la ciutat, les Sureres és l'única urbanització de Mataró que encara no té xarxa de clavegueram i són els veïns els que gestionen els seus propis residus en fosses sèptiques. Després d'anys de retards i negociacions, les obres per dotar d'aquest servei bàsic al nucli ja han donat el tret de sortida. És que té un històric bastant ampli, per fi estem aquí. El que es pretén és poder recepcionar de forma definitiva les Sureres com a part dels vials de la nostra ciutat. Per això necessitem dotar aquests vials d'un clavegueram, sobretot, i això és l'obra principal que es durà a terme. Els treballs inclouen la instal·lació d'aquests col·lectors de PVC, però també la renovació de tots els serveis que resultin afectats. En aquest sentit, una de les millores que preveu el projecte és la construcció de nou paviment als diferents carrers, molts dels quals es troben en mal estat de conservació. A més, s'aprofitarà la intervenció per retirar tots els punts de llum antics per instal·lar més de 200 fanals nous amb tecnologia LED, una actuació finançada per l'Ajuntament de Mataró i que servirà per reduir el consum elèctric al voltant d'un 58%. A més de treballar amb el clavegueram, hi haurà serveis afectats, com és l'aigua potable, que també serà a càrrec de l'Ajuntament, i també aprofitarem per acabar amb el tema de les fases d'enllumenat LED a la ciutat, que estàvem sempre dient amb un 99%, doncs ja arribarem en aquest 100% aquí a les Sureres. La part d'enllumenat pujarà 500.000 d'euros aproximadament. El punt més sensible del projecte ha estat la factura. El pressupost total és de gairebé 3,5 milions d'euros. Els veïns pagaran 2,5 milions mitjançant contribucions especials. L'import es calcula segons la dimensió de les finques, el que crea una forquilla de preus molt àmplia. N'hi ha que pagaran 4.000 euros, però d'altres s'enfrontaran a rebuts més elevats, de fins a 24.000 euros, un pagament a més que es fraccionarà en dues quotes, el 50% a l'inici dels treballs, per tant, en aquests moments, i l'altra meitat a final d'obra, que es calcula que duraran un any i que, per tant, s'hauran de pagar a l'abril del 2027. Després d'anys d'espera, els residents de les Sureres han rebut amb satisfacció que les màquines s'hagin posat en marxa per resoldre un dels principals dèficits de la urbanització. Víctor Forns, que acaba d'assumir la presidència de l'Associació de Veïns, celebra que la bona voluntat entre les parts hagi permès desencallar el projecte de la clavegueram. Malgrat la càrrega econòmica que suposen les contribucions especials, l'entitat valora les facilitats de pagament acordades per les famílies un cop ho necessiten. De fet, una vegada resolta la xarxa de sanejament, els veïns defensen que la feina per millorar la zona no s'acaba aquí i recorden que encara hi ha actuacions pendents, com ara soterrar les línies elèctriques i construir noves voreres accessibles a tot el nucli. Eren unes obres molt esperades, fa molts anys que els veïns estaven parlant amb l'Ajuntament, amb l'administració, i finalment ho hem pogut tirar endavant, amb bona voluntat per part de tothom. Han començat fent les canonades que van de la urbanització a baix al Laro, i ara ja començaran carrer per carrer a fer les rases, posar els tubos i connectar les sortides on anava la fossa directament a l'enllaç de la tuberia principal. Quedarà per futur potser el soterrament de les línies elèctriques i de la xarxa d'internet i després tot el que és les aceres